Bon dia, xics i xiques, aquí estem, el nostre company. Per favor, pots dir-nos el teu nombre i d'on vens? M'anomeno Estefan i vinc de Romania. Bé, el nostre company Stefan nos va contar un poc de la seva vida en Romania abans de vindre a Espanya, per què va vindre a Espanya i moltes coses més que averiguareu si us quedeu fins al final. Doncs comencem amb les preguntes que qualsevol persona podria fer-te. Per què vas vindre a Espanya, Estefan? Eh, Bé, no ha sigut de voluntat pròpia, o sigui, no he decidit ir a aquest plan, ha sigut més per als meus pares perquè diuen que és millor viure en Espanya i pot tindre un millor futur per a mi. Clar, els teus pares creuen que en Espanya hi ha millor qualitat de vida o...? Exacte, sí, sí. Val. Entonces, continuem amb la segona pregunta. Doncs, em podries dir-me com és la vida a Romania? Bé, la vida de Romania és un poquet més pobre que així en Espanya per la qualitat de vida i per l'economia, però pràcticament les persones i el menjar són paregudes i l'educació ahir també va ser bona des del meu punt de vista. Bé, bé. Me interesa Bé, aquesta informació, així que vaig a preguntar-te un poquet més sobre Romania. Per exemple, com creus que és comparat a la nostra la qualitat de sanitat en Romania? en aquest aspecte la sanitat en Romania és molt pitjor que la d'Espanya perquè el top en Romania crec que era 90 i algo perquè no, no, no es donen molts diners a la sanitat, es donen més per a l'armament o per les educacions públiques. Doncs tu penses que hi ha més natalitat, mortalitat? En Romania, Sí, en Romania. eh, no podria dir-ho exactament, però crec que n'hi ha un poquet més de mortalitat. Val, val. Doncs anem a la següent qüestió. Què canvis vas tindre al arribar a Espanya? Al arribar a Espanya, els primers dies vam estar en el camió del meu pare i després vam buscar pis. O sigui, va ser un poc dur per acostumar-nos, però després va estar bé. Bé, bé. Ara que estés així a Espanya després de tants anys de viure així, tornaries a Romania si tingueres la possibilitat? Si no lo feres, per què? No ho faria perquè ja m'he acostumat a viure així, perquè així tinc més amics que en Romania. Eh, però tinc família en Romania, sí, però puc visitar-los cada any. Però així també tinc un quart més o menys de família en Espanya. Bé, bé. Me interessa molt el teu país, així que vaig a preguntar-te més coses sobre el teu país. Te importa? No, Vale. Doncs, en Romania, a ti t'agrada molt els edificis o la població de Romania? A ti te agrada? A tu t'agrada? On vivia jo, els edificis en aquella època no estaven en molt bé estat, i, però la població sí està bé, són educats i pots fer els amics nous eh, ràpidament, però el tema d'edificis no és que
siguen molt atractius al punt visual. Ja veig. Eh, també tinc otra pregunta sobre Rumanía y es que volviera a preguntarte, en Rumanía, ¿tú cuál crees que es el deporte más popular actualmente? Eh, s- Sobre el deporte de Rumanía, creo que es el fútbol, pero no es que sigan molt bo al fútbol, pero creo que es el más popular com la majoria de països, però sí que es donen bé al tema de lluitar, com el judo, el boxeo. Bé, bé. I a raïs d'aquesta pregunta del deport, coneixes algun deport especial de Romania o solament o fet en Romania que haya nascut allà? No conec, però podrien haver dos deports, més o menys. Bé, bé. Eh, anem a tornar al tema principal, que és sobre la teua immigració hacia Espanya. Ara que estés en Espanya, tu cregues que coneixes molt sobre Espanya o realment te queda molt per descobrir? Eh, jo sé algo d'Espanya, però és evident que no sé ni el 70, bé, 60% d'Espanya perquè no he visitat tota Espanya, només he viscut en Castilla-La Manxa, València, he visitat Galícia i alguns províncies més, però em queda molt per descobrir. Doncs, parlant de la gent d'Espanya, com creus que és la gent d'Espanya actualment? Tens bona opinió sobre ells? Per favor, conta'm. Sí, tinc molt bona opinió sobre la gent d'Espanya, em pareix gent educada, gent ben feta i que es pot parlar amb ells educadament i estar còmode. Bé, iba a finalitzar aquesta entrevista així, però se m'ha ocorrit una nova pregunta que no tenia al meu guió, i és, tu, ara que estàs en Espanya i haver nascut en Romania, tu et mudaries a un altre país si tuvieras la possibilitat? Dona igual el país que siga de todo el mundo, pues escoger el que vulgues. Dime. Eh, Actualment no, però si Espanya empitjora o la inflació és molt alta, sí, em mudaria a altre país com Suïssa perquè no sé, em pareix un país tranquil, ben a nivell econòmic i sí, en aquell país crec que estaria bé. Doncs ha sigut un plaer fer aquesta entrevista amb tu. I nada, fins a altra vegada. Ciao. Adeu. Adeu.